L'Ajuntament de Vilamarxant ha desenvolupat una aplicació gratuïta per a dispositius mòbils d'informació municipal i participació ciutadana denominada Vilamarxant Info. L'aplicació permet als veïns de Vilamarxant notificar directament a l'Ajuntament, en temps real, diversos tipus d'incidències, avaries o desperfectes que puguen trobar en la localitat. Amb la geolocalització, s'ubica la situació exacta d'on s'ha detectat la incidència. Es pot fer una fotografia o triar-ne una prèvia de la galeria. I en l'apartat d'observacions, es té l'opció de descriure els detalls de la incidència. Uns senzills passos i la comunicació aplega directament al responsable municipal de l'àrea corresponent. Un servici totalment gratuït amb el qual el ciutadà contribuís a un millor funcionament dels serveis municipals, proporcionant als tècnics la informació necessària per a mantenir un bon estat del municipi. Vilamarxant Info es converteix en una ferramenta que facilita al responsable municipal tota la informació sobre les incidències registrades en el municipi, permetent-li millorar la seva gestió i la coordinació amb diferents proveïdors de servicis. Una vegada realitzades les gestions pertinents, rebràs una notificació informant-te de l'estat de la incidència. La mateixa aplicació inclou un apartat de banc municipal amb informació de servici, notícies locals i tota l'actualitat de l'Ajuntament. I un espai dedicat a telèfons i adreces d'interès. També compta amb una agenda d'actes i activitats i la possibilitat de rebre avisos de recordatori. Vilamarxant Info es pot descarregar a l'App Store per a iPhones i al Google Play per a Android. Vilamarxant Info, una ferramenta d'informació i participació ciutadana que l'Ajuntament posa a les teues mans.